Hola amics graciencs i gracienques, em trobo al Lluïsos de Gràcia, en una sala d'aquestes fantàstiques que té el Lluïsos, i anem a entrevistar l'Albert Ortega, que és l'entrenador del sènior A masculí del Lluïsos de Gràcia. Hola Albert. Què tal? Bona tarda. Albert, presenta't pels graciencs qui ets tu. Bueno, doncs jo soc nouvingut en aquesta família gracienca, fa un any tot just que formo part de tot això. Vaig de Ripollet, he vingut a viure aquí, em van acollir amb els braços oberts, vaig començar com a jugador, després com a entrenador, fins que ara s'ha donat la circumstància de poder estar acompanyant el senyor A la propera temporada. Molt content d'estar aquí, és un lloc similar als que he freqüentat últimament a nivell d'aquesta proximitat entre tots i aquesta escalfor entre tots, és un lloc en el que em sento especialment a gust i estic molt content de formar part d'aquesta família. Tu vens de Ripollet, jugador. Com a jugador i entrenador també. Ah, sí? Sí, del sènior femení en el seu moment i del sènior B masculí. Anys enrere també vaig estar entrenant nens petits a l'escola de bàsquet que hi ha allà al poble, del Sant Gabriel de Ripollet, i coordinant-la també. Ah, molt bé. No ho sabia això, que eres entrenador també. De jugador sí, perquè allà tinc un amic que és el Roger Vilanova i jo sé que tu i ell era el que feu els punts, els que m'aixecàveu a l'equip contrari. Escolta, com veus la temporada? Bueno, és una temporada que l'afrontem amb molta il·lusió, especialment els entrenadors, els jugadors també, però especialment el cos tècnic perquè som nous amb aquesta experiència. Creiem que serà un any molt més complicat que l'any anterior, hem tingut una baixa sensible, més d'una baixa sensible, i no hem pogut incorporar a ningú que ens doni aquest salt qualitatiu, però jo crec que sí que anem tots en una en què creiem que estem apostant no només per aquest any que ens ve ara, sinó per un mig termini en el que intentem arribar fins on puguem arribar, però amb gent de la casa sobretot, i que només allò que ve de fora sigui perquè marca unes diferències que aquí no tenim. Creiem que serà un aprenentatge per ells i per nosaltres, que patirem com potser no hem patit la temporada anterior, però això també ens farà treballar en un context que no hi estem acostumats i a veure què tal responem. Ja, Albert, el Lluïsos és una casa especial, centenària, amb el bàsquet 75 anys. Tu què sents entrenant aquí? Tu personalment, que vens del Ripollet, que és un bàsquet de poble, i també se sent els colors i el poble, no? Exacte. Jo això ho extrapolo molt el que acabes de dir, tant el Ripollet com el Sant Gabriel. Això té una idiosincràsia molt particular que no la tenen altres entitats, ni molt menys altres clubs, i que, insisteixo, té una secció de bàsquet molt nombrosa, però que malgrat això, o tot i això, fa que acullin i fa que ens sentim, els que estem aquí, com si ja portéssim molts més anys els que portem. Jo estic supercontent, no m'havia imaginat arribar aquí a Gràcia i un any més tard estar en aquesta posició, i per mi és un orgull formar part d'aquest cos tècnic del primer equip de la Vila de Gràcia, l'equip de la Vila de Gràcia. Ja, diguéssim, el Lluïsos, el primer equip és la cara visible del club. Si les coses van molt bé, fantàstic. Si les coses es compliquen, llavors pot haver-hi problemes, no? Però jo crec que tu ets un home amb experiència en el món del bàsquet, encara que ets jove, però ets un home amb experiència. Has viscut moltes coses dolentes i bones amb el Ripollet, el Sant Gabriel i tots els clubs de Ripollet. Jo crec que ho faràs bé. Ja t'ho diré el primer dia que et vingui a veure, t'ho diré. Avui m'ha agradat. Avui jo soc molt clar, Albert. A mi quan no m'agrada una cosa i tu vens i em preguntes, jo et diré, no m'ha agradat això. Evitaré preguntar-te, ja està. Però millor tu vindré jo a dir-t'ho. Escolta, tu també és la primera vegada que com a entrenador fas el 17è, aquest any serà el 17è torneig Vila de Gràcia de bàsquet. Què et sembla aquest torneig? A mi em sembla fantàstic perquè a més aquesta entitat està molt arrelada a aquest barri, molt, tenim el seu nom a la samarreta i el defensem amb orgull. A més és un barri molt especial perquè l'any passat a Copa Catalunya la semifinal ho han composat dos equips de Gràcia, i per mi és superimportant. Malauradament tenim baixes perquè coincideix amb un altre... Amb un casament, ja pots dir-ho, amb un casament perquè ho sap tothom ja, Doncs amb un casament i malauradament no el podrem disputar de la manera, de les condicions que a mi personalment m'agradaria, però farem aquest combinat de jugadors de l'A i jugadors del B, i et dic, amb moltes ganes, perquè no deixa de ser un partit de preparació que és molt necessari per nosaltres. A més, aquí no participa ningú de fora de Gràcia. Aquí tothom és Gràcia, Gràcia, Gràcia.
i ja som si la cosa no canvia, és un torneig ja que molta gent, ja veuràs que molta gent vindrà a veure'l perquè vol veure els equips que juguen, perquè els hi toca amb el mateix grup. I tothom té ganes de bàsquet ja, que ja fa molt temps que no en tenim. Molt bé. Escolta, Albert, anem acabant, perquè tu tens que anar a entrenar i jo no vull que perdis l'entrenament. Què els hi diries als lluïsencs, a la gent dels Lluïsos, que confien en tu, que tu treballaràs, que tu això, o tu què li diries? Bueno, jo, igual que s'ha fet en anys anteriors, el treball està garantit. Jo simplement els diria que vinguin els diumenges a la tarda, a 5:15, a veure'm jugar, perquè moltes vegades ens hem trobat en un pavelló una miqueta més desengelat del que ens agradaria. Per tant, jo convido no només a la gent de la família Ayuso, sinó a la gent del barri que s'apropin el diumenge a la tarda a gaudir del bàsquet, i quan les coses surtin malament ens estiguin animant, i quan surtin bé gaudeixin amb nosaltres. Bé, i per acabar tinc que dir-te que el partit de la final masculina, si arribeu, serà donat pel Canal 17 Televisió. Molt bé, intentarem estar allà. Això és una lluita que jo tinc amb el meu jefe del Canal 17, que és el propietari, i tinc la gran sort que sempre em diu sí, i a vegades o donem un o donem dos. Aquesta vegada en donarem dos, i després aquest partit el pots guardar i veure'l tantes vegades per saber els fallos que fas. Albert, que et vagi molt bé i ens anem veient durant la temporada. Tant de bo sigui així. Molt bé, adeu.